Els comerços de l'Espluga de Francolí jugaran aquest desembre a l'Amic Invisible com a part de la campanya de Nadal. Les 35 empreses participants adornaran les seves botigues amb un arbre de Nadal amb targetes que podran amagar un premi. En total hi ha més de 700 obsequis que van des de frases nadalenques fins a productes de les botigues participants o vals de descompte. Per acabar d'arrodonir la campanya, el 29 de desembre també hi haurà animació musical pels carrers del centre per incentivar les compres. Una iniciativa que la Unió de Botigues i Empreses i l'Ajuntament impulsen per intentar pal·liar la crisi provocada per la pandèmia i el tancament municipal que s'ha patit en aquestes darreres setmanes. I per molt bé que ens anés la campanya Nadal, el que no s'ha venut durant aquesta temporada ja no es recupera. Ara el que mirem és doncs, de mantenir una activitat al comerç que es vegi que no estem simplement deixats a la mà de Déu. No? Jo amb la regidoria de comerç que ens col·labora, no ens col·labora, sinó que col·laborem mútuament, doncs estem intentant que el comerç de l'Espluga, de moment no perdre pistonada, que en el moment actual el fumut és perdre pistonada.